Per a un historiador de l'art, com historiador de la cultura, el contingut, molt més que la forma, li permetrà establir connexions entre l'obra, imatge o espai arquitectònic i l'entramat cultural. En termes panofskians, aproximar el significat és tractar de comprendre l'obra en relació amb l'actitud bàsica d'un grup, d'una nació, un període, una creença religiosa o filosòfica, els quals han estat conscient o inconscientment disposats per l'artista o el seu inspirador i condensats en l'obra. Sobre el contingut, d'acord també amb els termes panofskians, cal diferenciar. Primer, contingut temàtic natural o primari, que són les formes i els motius artístics. Segon, contingut secundari o convencional, que és l'anàlisi iconogràfica. I en tercer lloc, significat intrínsec o contingut que correspon a la interpretació iconogràfica. Importa, així, l'anàlisi iconogràfica i la interpretació iconogràfica. Considerem l'adoració dels mags del sarcòfag de Castilliscar. Es tracta de fer una descripció del tipus iconogràfic partint de la font literària. En l'Evangeli de Mateu, la narració és àmplia, però la imatge es concreta sobre aquest fragment. Van entrar a la casa, veieren el nen amb Maria, la seva mare, es postraren a terra i el van adorar. Després van obrir les seves arquetes i li oferiren presents, or, encens i mirra. S'han d'assenyalar també les seues particularitats icòniques que no s'han de confondre amb les estilístiques, com ara els mags no es postren a terra ni obrin les arques, la indumentària dels mags, barret frigi, sarabarae, pròpia dels sacerdots orientals, la manera de presentar els dons amb les mans velades en el sinus de la clàmide com a signe de respecte, el seient de la Mare de Déu, com la cadira curul dels pretors, i un escambell també sota els peus. La presència d'un profeta dirigint-se al grup diví amb la mà dreta oberta i amb un roll en l'altra mà, etc. Vegem també l'adoració dels mags, però en un altre context històric-artístic i altres particularitats icòniques. Un espai ruïnós concret, la indumentària contemporània en els personatges, els mags són reis coronats amb un seguici de servents, la diferenciació d'edat entre els tres reis i la presència d'un rei negre, l'adoració agenollat i amb cap descobert d'un dels reis, que rep la benedicció del xiquet, un escambell sota els peus de la Mare de Déu, etc. Així mateix, l'obra Venus i Adonis de Tiziano. Farem també una descripció del tipus iconogràfic partint de la font literària. Venus tracta d'impedir que Adonis vagi a caçar, on trobarà la mort en ser atacat per un senglar. Cessa de ser meu o jove, temerari per al perill i les feres a que armes va donar la naturalesa, no fereixes. No en resulti a mi cara la teua glòria. No conmou l'edat ni la bellesa ni el que a Venus ha mogut els lleons i els cerruts senglars i els ulls i ànims de les feres. Ovidi, Metamorfosi, cant 10, versicles 545-549. Tenim també la versió de Rubens sobre aquest mateix tipus iconogràfic. Comparades les dues versions, advertim que hi ha matisos significants diferents, com ara l'actitud d'Eros,
Així també Rubens atén millor els valors expressius que Tiziano, qui resulta més declamatori. Serien aspectes a considerar també en una anàlisi iconogràfica. Es tractaria d'interpretar o fer comprensible l'obra en el pla històric, és a dir, establir connexions entre l'obra i el seu context històric. Però no es tracta de descobrir les seues motivacions exteriors, que donaria lloc a un determinisme del context, sinó de com alguns factors socials, individuals, econòmics, etc., estableixen una relació recíproca amb l'obra. La societat pot condicionar l'obra tant com l'obra a la societat. Per a tal cosa, s'ha de tenir en compte la funció de l'obra o de la imatge, cosa que ens introduïx de ple en el món cultural. L'Apol·lo sauròcton de Praxíteles pot ser interpretat com a paròdia de l'Apol·lo pític, aquell Apol·lo vencedor del drac. Ara és un jovenet incapaç de ferir una sargantana. Tal cosa, per l'historiador, té un significat històric. Seria una manifestació o un símbol de la crisi dels valors de la civilització grega del segle IV abans de Crist. El judici final de la Capella Sixtina, obra de Michelangelo, pot ser interpretat com una manifestació de la crisi de l'optimisme humanista. Significa el retorn a un tema medieval a partir d'esdeveniments tals com el Sacco di Roma. L'home comença a plantejar-se que no pot ser per ell mateix el protagonista del seu propi destí. Cal posar novament l'esperança en mans de Déu Totpoderós. En el breu espai d'aquest reportatge no ens cap un bon exemple de redacció d'aquesta part, atès que és un afer complex. Proposem el cas de Otras leyes por el pueblo, conegut també com Disparate de la bestia, un gravat de Francesc de Goya de la sèrie Disparates. En la referència bibliogràfica proposada al començament, pàgines 281-288, pot consultar-se una aproximació al discurs visual d'aquesta imatge, de clar contingut polític, i on es tracta també d'indagar en la intenció de l'artista.